La natura és la inspiració per tot. O sigui, és que només mires una fulla i hi ha les tonalitats, les venes, l'obres, és que allà hi està tot. Mira, en aquesta exposició de l'estufa freda, el sol que acull, el que he volgut presentar és, dins d'un context de crisi climàtica, posar en valor el sol, totes les qualitats que té, per una part, com a artista, les qualitats poètiques, però té una doble vessant, també com a activista, denunciar el maltractament al sol i fer-lo veure, posar-li el focus en què és un món que hem de mirar, que no l'hem d'ignorar, que està aquí, i totes les seves vessants que representa també la pagesia, el jardí, tot el que pot produir i el que pot donar. Aquí on estem hi ha els encoixinats, això es ve a referir a aquesta qualitat que té el sol, de l'abric, de la preparació, és com una mare, d'alguna forma. Després hi ha el sotaterra, que per mi és voler transmetre la sensació d'una terra que parla silenciosament i que fa olor, que és com una mica la sensació que em dona a mi la terra, com l'escalfor, el silenci, la seva potència, la seva llum interior. Després hi ha els incansables, que són els cucs, que són imprescindibles. A més, quan una terra té cucs és que és una terra sana, i són els treballadors. I després hi ha la part dels brots que van sortint, com una mena de molt petits quan comencen a sortir, i finalment les placentes vegetals, que aquí hi ha una identificació entre el contenidor, que és el test, i el nostre cos, que és com una mena de test, i per dintre nosaltres tenim venes, budells, nervis, i les plantes tenen arrels que estèticament les formes són similars. És com dir, bueno, què passa? No som tan diferents, no? I al final les patates, les creïlles, que en dieu a València, que és molt maca aquesta paraula. I les patates, és tot un procés que també és per mi donar el valor del temps, d'una cosa que costa molt, que esperes, que triga, que vas veient com es va desfent. Una mica també és la vida i la mort, amb alguna cosa molt tonto, molt simple, que no té cap mena de valor, que és pobre, que està a la vida quotidiana de tothom i que pot ser tot un món allà dintre. I després es van fent malbé, es van assecant, es van momificant i van traient aquesta pols, i les patates estan pintades amb la pols que ha sortit de les pròpies patates. I jo com a artista no vull estar allà amb una bombolla, vull estar connectada amb les coses que passen. I donar des del meu lloc, que és més poètic que pràctic, però donar també la meva veu, i es complementa amb la ciència, perquè la ciència té aquest coneixement racional, imprescindible, i necessita el coneixement no racional, sensorial, sensitiu.